Tarragona, any 259 després de Crist. Des de fa 2 anys, Roma ha tornat a desfermar la ira contra els cristians. Els emperadors Valerià i Galiè han decretat edicte de persecució contra els caps visibles de l'Església. Les notícies que arriben a la ciutat són desoladores. L'Estat ha procedit a tancar esglésies, confisca cementiris i altres llocs de reunió. Desterren bisbes, preveres i diaques a indrets vigilats. Senadors i cavallers cristians són privats de la seva dignitat i dels seus béns. S'amenaça amb pena de mort tothom qui desobeeixi aquestes ordres i organitzi o participi en reunions de culte prohibit. A Roma ja ha mort el papa Sixte amb els seus diaques i a Cartago el bisbe Cebrià. En un ambient de crisi i d'inseguretat social, la comunitat cristiana de Tàrraco es disposa a rebre la palma del martiri. O Júpiter, optime maxime, o Júpiter immortale, te precor, quasque iuti, sis volens et propitius nobis. 21 de gener a Tarragona, la memòria roent d'una triple foguera. En honor de l'augusta trinitat, el bisbe fructuós, amb auguri eulogi els seus diaques, pontificar per darrer cop sobre un altar de brases revestit de 3 enceses púrpures, de sang, de flames i d'amor. L'espessa boira de 17 centúries no ha pogut apagar tan sagrades fulgències. Feliç Tàrraco, oh fructuós, aixeca el cap qui fulgurant amb vostres flames, per tu i tots 2 diaques a lluny brilla. Benignes guarda sos hispans l'Altíssim, per quan l'augusta acròpolis ibera, amb triple honor, la Trinitat corona. Estic preocupat, Fèlix. Les coses no van bé. El governador ens ha ordenat per aquesta nit la detenció de Fructuós, d'Auguri i d'Eulogi. Ja no s'acontenten a desestabilitzar les nostres comunitats, pressionant-nos fiscalment i socialment. Ara van directament pels dirigents de les nostres esglésies. La tempesta que s'albirava lluny no havia de trigar a batre sobre nosaltres. Roma, Cartago... També l'altre dia uns mariners vinguts d'Egipte explicaven com les comunitats orientals eren sistemàticament perseguides. Diuen que els cristians d'Antioquia i Alexandria estan vivint moments terribles. L'Estat, igual que a les províncies occidentals, els ha confiscat els seus béns i cases d'oració. Han detingut preveres i bisbes per exiliar-los o matar-los. Els judicis són ràpids i fulminants. Fins i tot han tancat els cementiris. No han respectat ni el més sagrat. Què farem ara? No ho sé, però de moment no em veig en cor de comunicar res a Fructuós, tot i que ja es deuen sumar alguna cosa. És home intuïtiu, Fèlix. L'altre dia, en acabar la missa, em va parlar amb profunda tristesa de la mort del seu amic i bisbe de Cartago, Cebrià. Les seves paraules desprenien la dolçor d'aquells homes que admiren el coratge davant l'adversitat, la fidelitat per sobre del sofriment. Els seus ulls viatjaven per un mar de mirada infinita i en l'expressió del seu semblant es dibuixava la certesa del destí. Quin gran misteri és l'ànima humana, que pot fer gran l'home en la seva petitesa i fort en la tribulació. Cerquem tota la vida el principi de la nostra identitat, però només davant la mort sabem el que realment som. Caminem anhelant la llibertat, però aquesta no es manifesta fins que trenquem absolutament les cadenes de la carn.
Desitjaria tant tenir la fermesa de Fructuós. Sí. Però tinc por. Por de les meves febleses. De posar a prova la meva fe. Tinc por per les nostres famílies, per la nostra comunitat. Mira, l'angoixa davant l'incertesa és connatural a la nostra condició humana, però encara deixa temps a l'esperança. Fèlix, és molt important que conservem la serenor i no esverem la nostra gent. El governador és prou intel·ligent per adonar-se que la nostra comunitat té massa importància a la vida social de la ciutat com per decretar una persecució massiva. No, no tocaran les famílies cristianes. D'altra banda, les instruccions de Roma són concretes. Penso que el seu objectiu és ferir-nos mortalment, però sense necessitat d'exterminar-nos d'una manera general. És així que aniran contra la nostra jerarquia, contra l'Església com a institució. Decapitaran els caps de les nostres comunitats amb l'únic objectiu de desmembrar-nos. Des d'aquestes premisses, encara som a temps d'organitzar la fugida de Fructuós dels diaques i dels preveres. Quanta esterilitat conté la prepotència dels intolerants. No s'adonen que la base de la nostra fe no és en nosaltres mateixos, ni tan sols en les nostres bisbes. Rau en la força de l'esperit. I contra això no hi poden fer res ni els seus déus, ni la mateixa Roma. Tracten de delmar-nos des del temps de Neró. I tot el que han aconseguit és que les nostres comunitats cada dia creixin més. Formem part d'un cep immortal regat per la fecunda sang dels nostres màrtirs. Bé, Fèlix, hem de localitzar ràpidament Fructuós, Auguri i Eulogi i preveure una estratègia per amagar-los fora de Tàrraco. Si no reaccionem correctament, tindran les hores comptades. Fructuós és a casa seva, amb Auguri i Eulogi. Preparem unes cartes per enviar a diferents bisbes hispans. Si vols, jo mateix puc anar a trobar-los i faré que els condueixin a un lloc segur. Millor que no, Fèlix. Estic convençut que serà impossible persuadir-los que fugin. En tot cas, comunica-li que part de la comunitat es reunirà amb ells aquesta tarda per celebrar la missa. Potser en aquell context sigui més fàcil de convèncer-los. Pel que fa a la resta de preveres, jo mateix els conduiré fora de la ciutat per tal de ser repartits per cases de camp de germans nostres. Bé, vols que faci alguna cosa més? De moment no. Ara cal que m'emprengui la meva darrera batalla, dissuadir el governador. Babiló, Migdoni, volia parlar amb vosaltres. La vostra influència i confiança en Emilià podrien salvar Fructuós, Auguri i Eulogi. No, Aureli, no ha servit la nostra confiança ni la nostra influència en Emilià. Tan bon punt vam assabentar-nos de la seva ordre, vam decidir actuar. Júlia també pregà al seu pare que no anés en contra d'ells. Però no ha servit per res, pobra noia. Ha sortit de palau desesperada. La quantitat de greuges que ha rebut per part del seu pare li deu haver fet un mal extraordinari. Fins i tot el mateix conseller Pròcul ha hagut d'intervenir per tal de serenar-lo. Aureli, Fèlix, aneu en compte. Aquesta vegada la situació està molt complicada. Ni la confiança que us té Emilià ni els vostres uniformes no us podran salvar si interferiu en la seva voluntat. Ja sabeu com estan les coses a la ciutat. Sectors propers als estaments religiosos pagans s'han passejat a primeres hores del matí per la ciutat, proferint crits i omplint les parets de pintades, culpant els cristians de totes les desgràcies naturals i de la crisi en què estem immersos. Emilià està molt pressionat. I per si no fos prou, també avui han arribat greus notícies de Roma. Estem que hordes franques novament hagin trencat la frontera del Rin i es desplacin cap a les terres del sud. Roma envia instruccions per preparar plans de defensa a les ciutats amenaçades. Tàrraco és una d'elles. Per tant, si heu d'actuar, feu-ho ràpidament, però us prego que tingueu molta prudència. D'acord. El millor que podríem fer ara és marxar i confiar que tot surti bé. No fos que els altres, qualque por sentissin, el mestre vehement ja l'us conforta, i amb viu ardor de Crist la fe els inflama. Estau amb mi, barons. La serp cruenta als ministres de Déu crida suplici. No ens aterri la mort, prop és la palma. Cornèlia. Cornèlia.
Que n'és d'acollidora la vostra casa. M'agrada molt, de debò. Gràcies, Agnès. Ara, pots ben creure que Aureli n'és l'únic responsable. És molt primirat per la casa i sensible pel món que l'envolta. El seu caràcter, fort, rude i disciplinat, amaga un cor tendre, capaç de commoure's pels més insignificants detalls de la vida. Darrere els soldats s'amaga l'infant. És gratificant sentir que encara existeix espai per la tendresa en una època tan difícil com la que ens toca viure. T'has adonat que alguna cosa està passant dins la nostra societat? És una malaltia o el símptoma d'un món que inevitablement està canviant? Sigui com sigui, espero un món millor pels nostres fills. Ai, els nostres fills. Moltes vegades m'he parat a pensar si valia la pena tenir-los per deixar-los en un món com aquest, on regna tanta intolerància, on la diversitat es converteix en diferència i la llibertat està sotmesa a la uniformitat del poder absolut. M'assalten tants temors imaginar que puguin patir, que la desgràcia s'apoderi d'ells. Però després penso que d'alguna manera tots som instruments de Déu, canalitzadors del seu poder de transmetre el preciós do de la vida. I llavors tot ho relativitzo. Si la vida serveix per transformar la vida, res no es pot perdre. Tot el que emana de Déu ha de ser recuperat per Déu. Just és, doncs, que apostem definitivament per l'esperança. Vull pensar que això és d'aquesta manera. No en va, aquesta és una part de la nostra fe. Però quan veig incidents com els d'aquest matí, tremolo només de pensar si seré capaç de suportar la pressió de la por. T'has assabentat de més coses? Sí, pel que sembla, un dels escamots que passejava per la ciutat va voler entrar a casa de Liquín i Líbia. Per sort, uns veïns van sortir a la seva defensa. Júlia! Cornèlia! Júlia, què passa? Tranquil·litza't! Agnès! El que us he d'explicar destrossarà els vostres cors. El meu pare ha ordenat que aquesta nit tinguin fructuós auguri eulogi. Farà que abjurin de la seva fe i adorin l'emperador, cosa que ells no consentiran. I això serà la seva sentència. Déu meu i senyor meu, què dius ara, Júlia? Has intentat dissuadir-lo. I tant, no tan sols jo. També Babiló i Migdoni. No ha servit per a res. Només ha servit perquè s'irrités més. Ha dit que menysprea que casa seva sigui un niu infecte de cristians. Ho sap, Aureli, això? Sí, me l'he trobat quan venia cap aquí. Que estrany, no me n'ha dit res. No haurà tingut temps de fer-ho. Fa poc s'ha trobat amb Fèlix, amb Babiló i Migdoni. Pel que es veu, han elaborat una estratègia per fer fugir els preveres de la ciutat. Creuen que Fructuós, Auguri i Eulogi no cediran a aquesta pretensió. Pensen pressionar-los a la celebració de la missa a casa seva. Espero que ho aconsegueixin. Però de moment hem de guardar silenci. La comunitat no ha de trobar un ambient de preocupació en aquests moments. Deixem a Aureli i als altres que facin el possible per salvar-los. Pau a tots vosaltres, germans. Sigueu benvinguts i lloat sigui el Senyor. Fructuós,
Els nostres germans preveres no poden ser avui aquí entre nosaltres. No cal que continuïs. Sé prou bé perquè els nostres germans preveres no són aquí entre nosaltres. Però ara és moment de glorificar Déu i això és el més important. La pau del Crist sigui sempre amb tots vosaltres. I amb el teu esperit. Ens hem aplegat aquí per a celebrar l'Eucaristia i donar gràcies al Pare pel seu amor infinit vers nosaltres, el seu poble. Disposem-nos, doncs, a sentir la paraula de Déu amb atenció i humilitat. La lectura és del llibre de Daniel. Beneiu el Senyor, Ananies, Azaries i Misael. Canteu-li lloances per sempre. Ell ens ha alliberat del reialme tenebrós. Ens ha salvat de les urpes de la mort. Ens ha arrencat de la flama ardent. Ens ha tret d'enmig del foc. Enaltiu el Senyor, que n'és de bo, perdura eternament el seu amor. La lectura és dels Fets dels Apòstols. Per què s'apaloten les nacions i els pobles es conjuren en va? Els reis de la terra s'uneixen. S'alien tots junts els sobirans contra el Senyor i el seu Messies. Realment, en aquesta ciutat es van aliar Herodes i Pons Pilat amb les nacions paganes i amb alguns del poble d'Israel contra el teu sant servent Jesús, el teu Messies, i han complert així tot allò que la teva decisió poderosa havia fixat per endavant. Ara, Senyor, mira com ens amenacen i concedeix als teus servents la valentia d'anunciar la teva paraula. Estén la teva mà perquè hi hagi guaricions, senyals i prodigis gràcies al nom del teu sant servent Jesús. La paraula de Déu que hem sentit avui ens ha parlat de persecucions, del desafiament humà contra la voluntat de Déu. Aquestes lectures recobren per a la nostra comunitat un significat molt especial en aquest diumenge de gener. Les vostres mirades no poden amagar la realitat dolorosa que pesa sobre mi i els meus germans, Auguri i Eulogi, fidels diaques de la nostra església. Tots sabem prou bé que aquesta serà la nostra darrera Eucaristia. Per això n'ha d'amoïnar la nostra ànima, l'ha de reconfortar, li ha de donar un sentit esperançador. Tots nosaltres som persones efímeres, com les coses que ens envolten. Però la nostra ànima, el nostre Déu, són eterns. Aquesta és la revelació a la qual humilment hem de fer honor. Ja fa 4 mesos que va morir el meu amic, el bisbe de Cartago, Cebrià. Vaig entendre que la seva actitud era la d'un home de fe, de ferms convenciments. Ell que va recriminar a molts bisbes la seva actitud covarda en acceptar dur els ídols per no patir martiri, va saber demostrar que en les seves recriminacions hi havia un fonament veritable, una raó profunda. Per això, en el nostre cas, s'imposa la nostra convicció, la nostra creença, la nostra pròpia victòria sobre la lluita interior. No cerqueu en apartar-la. En aquest cas, no hi ha lloc per la covardia. No hem de mirar amb els ulls del cos, sinó amb els ulls de l'esperit. Qui perdi la vida per mi la guanyarà al cel, va dir Jesús. I tot just això és el que ens ha d'ennoblir
n'hem d'estar orgullosos. Com els 3 hebreus al fort de Babilònia, el nostre foc serà purificador i sobre ell s'alçaran flames de victòria que il·luminaran amb l'exemple el camí de la fe d'aquells que vinguin darrere nostra. Com els apòstols, la nostra comunitat viu en aquest temps moments dolorosos, junt amb la resta de l'Església Universal. Però us dic que acabarà veient la pau dintre seu, perquè contra la voluntat de Déu no hi ha desafiaments humans que prevalguin. Que així sigui. Que el Senyor sigui amb vosaltres, amb un els cors. Donem gràcies al Senyor. Donem gràcies al Pare, pel teu estimat servent Jesucrist, a qui vas enviar els darrers temps, com a Salvador, Redentor i missatger dels teus designis. Ell és la teva paraula inseparable. Per ell ho fas tu. Després d'haver rebut l'aliment eucarístic, Eulogi, tu t'encarregaràs de portar la comunió als malalts. Avui no hi ha cap membre de la comunitat malalt a qui hàgim de portar la comunió. Així, disposem-nos a oferir els nostres dons pels germans més necessitats. Aquesta vegada no els podrem distribuir nosaltres. Per això et preguem, Fèlix, que te'n facis càrrec. Serà per a mi un veritable honor, Eulogi. Germans, que aquest el nostre comiat sigui un himne de joia i d'esperança. Sigui un comiat transitori per poder retrobar-nos un dia. I que us beneix Déu Totpoderós, Pare, Fill i Espírit Sant. Amén. Entenem la vostra actitud i el vostre exemple ens reconforta. Les vostres paraules han fet que em desdigui de fer-vos fugir de Tàrraco. Si és aquesta la vostra voluntat, l'acceptarem amb dolor i resignació. Només volem que sapigueu que el nostre esperit, la nostra presència i el nostre amic estaran amb vosaltres tota la vida. Fent-nos de guia, precursor i mestre,
a tanta d'honra Fructuós anava, clar per son nom i dignitat de bisbe. Doncs ell, citat per ordre del prefecte, era vingut al tribunal de sobte, acompanyat només de 2 levites. Fructuós, l'arxiu resta ja actualitzat i les instruccions escrites. També les cartes arribades de Cartago i Roma ja estan registrades i guardades. Espero que aquesta correspondència serveixi per mantenir la unitat, la nostra església hispana, i donar-li cohesió i comunió amb les altres esglésies del món. És tan important que mantinguem una mateixa fe, uns únics principis dogmàtics. Crist va voler que tots fóssim un. Per això tan perillós com la persecució. Pot ser la divisió interna, per la proliferació de moviments herètics. L'Església ha de demostrar més que mai una gran fermesa disciplinar, una gran capacitat de diàleg intern i una gran caritat per il·luminar sense exclusions totes les ànimes enamorades de Jesucrist. Fructuós, ja està acabada la carta al bisbe de Cèsar Augusta. Només em resta posar-li el segell. Bé. Amics meus, no us puc amagar que una por immensa s'apodera de mi en aquests moments. Suposo que a vosaltres us deu passar el mateix. Malgrat tot, hem de ser forts. Crist va passar per tot això abans que nosaltres. I per tant sabem que el camí està fressat. Preguem. Preguem ara al Pare perquè la nostra hora s'acosta. El moment ja ha arribat. Deixeu-me que el rebi jo mateix. Vine, que el governador et reclama amb els teus diaques. Anem. Permeteu-me, però, que em calci. Calça't, si vols. Anem, amics. Són cridats pel governador. La presó als cristians du la corona. La presó condueix al cel empíric. La presó junta Déu amb sus electes. Dit això, a la caverna dels culpables penetren. Allà donen el baptisme, tal neteig d'aigua admiren les tenebres. No sé quant de temps us retindran aquí dintre. Potser una tarda, un dia, una setmana, vés a saber. Sigui com sigui, hem pogut aconseguir que us permetin de rebre visites. Demà mateix, Agnès, Cornèlia, Fèlix i Augustal us portaran les vostres pertinences i una mica de menjar. També pa i vi, perquè pugueu celebrar. Gràcies, fill, per les vostres consideracions. Sense vosaltres en aquest moment... moment... No diguis res més. Vosaltres us mereixeu tot això i més. Ara, germans, haig de marxar. El governador m'espera. Vés-te'n en pau.
Déu meu, si és Rogacià! Rogacià. Eulogi, auguri fructuós, vosaltres aquí. Fins quan trepitjaran la veritat? Fins quan caldrà vessar sang innocent per mantenir l'exercici despòtic del poder? Rogacià, tranquil·litza't, que el teu cor no emmalalteixi d'odi. Series com ells. Explica'ns què fas aquí. Feia una setmana que no sabien res de tu. Dimarts passat, després dels jocs de l'amfiteatre, em vaig quedar amb els altres esclaus a recollir els embalats. En acabar, vam estar parlant de la nostra situació i de l'explotació que ens sotmeten. Un dels nostres ens va denunciar, i tot just quan passava a vora el fòrum. Em van detenir i he estat condemnat a mort. Vaig veure de lluny Aureli, però no em vaig atrevir a cridar-lo per por de no comprometre'l. Ara m'han tancat en aquest lloc, perquè és aquí on tanquen els que han de morir aviat. Fructuós, bateja'm. Feia temps que t'ho volia demanar, però no m'havia decidit. És el que més desitjo i necessito en aquests moments. Ah, vell filòsof. Ja veig que has vençut totes les teves pors. No totes, però finalment he entès que la fe no és únicament un antídot capaç de combatre el buit existencial que gravita sobre les nostres vides, o el bàlsam que apaivaga la sensació vertiginosa de qui tem la mort. No, n'estic segur. No crec per necessitat, com aquell que no pot renunciar a les veritats físiques que contemplen els seus ulls. La meva ànima no pot renunciar a contemplar aquella realitat de la qual tot parteix i en la qual tot culmina. I és que no hi ha veritat més absoluta. Déu és l'autèntic logos des del qual tot recobra sentit. Tota la grandesa i infinitud del cosmos no és altra cosa que l'expressió perfecta del seu poder. Fructuós, sé que no ens queda massa temps, però és que em vull estar preparat per escometre tan feliç viatge. Lloat sigui el Senyor. Així ho farem, però demà, quan vinguin a veure'ns els amics. Ara ja és fosc. Convé que tots descansem. El cos ho necessita. Desperteu, germans meus. Desperteu. Ja apunten sobre la ciutat els primers raigs de sol. Sí, Eulogi. I què n'és de bonic a Tàrraco? A primera hora del matí. Els seus edificis, les seves cases i el mar ple de vaixells que venen d'ací d'allà, com si acaronessin la nostra ciutat. Em fan sentir feliç, malgrat les circumstàncies. I que trist és pensar que hem de deixar els seus carrers, la seva gent. De sobte, tots els seus racons s'omplen de records. I te n'adones que fràgil és el temps. Però vinga, no remoguem tant i elevem a Déu la primera pregària del dia. Que les teves paraules, Rogacià, siguin comunió entre nosaltres i Déu. Avui és un dia molt important per a tu. Gràcies, oh Pare, de totes les coses i de totes les criatures que hi ha al món. Gràcies per il·luminar-nos com cada dia. Gràcies per estimar-nos tant. I gràcies per haver-me concedit en els meus darrers dies d'estar amb les persones que més admiro i estimo, perquè amb elles també sóc més a prop vostre. Amén. Cristians, teniu visita. Germà, us faria res portar-nos un llibrell i una gerra d'aigua? Ara mateix. Fructuós. Sí. Has de saber que encara que no sóc cristià, sento per tu un gran respecte. Quan el meu germà Pacià estava aclaparat per la tristesa i la misèria, tu vas donar-li consol i ajut. Això no s'oblida mai. Si realment el teu Déu existeix, deu ser del tot diferent dels altres déus. Sí, et portaré el que m'has demanat. Gràcies. Com us trobeu?
Ja us tracten bé. Sí, Agnès, millor del que esperaven. Tots ens tenen una gran estima. Ho has vist fa uns moments. Us hem portat les Sagrades Escriptures i una mica de menjar. Pensem que us reconfortaran en aquests moments. I tant que sí, Cornèlia. És tan reconfortant sentir l'escalfor de la vostra amistat. Rogacià, fa poc ens hem assabentat que eres aquí. Què ha passat? Sí, Fèlix. He estat condemnat a mort per haver-nos traït un dels nostres mentre fèiem una reunió d'esclaus. I és que l'Estat sempre ha tingut por dels esclaus i les seves revoltes. Ara ens volen donar una lliçó exemplar. I m'ha tocat rebre. Una forta convicció ha portat Rogacià a demanar-me el seu baptisme. Que el signe purificador de l'aigua renovi el seu esperit en l'hora extrema del seu testimoniatge. Per això el nostre germà Rogacià, de qui em consta, està preparat i adoctrinat mitjançant la catequesi en la fe del Crist que tots professem. Avui rebrà el seu baptisme. Us demano que us col·loqueu al voltant de Rogacià per acompanyar aquest nou fill de l'Església. Agnès, dona l'aigua a Auguri i l'oli que m'heu portat a Eulogi. I tu, Rogacià, mira cap a Occident, indret de la posta, signe de l'amor. Ara renuncia al maligne. Renuncio a tu, Satanàs, a tota la teva pompa i a totes les teves obres. Rogacià, que fugi de tu tot esperit maligne. I ara, mira cap a Orient, signe del Senyor ressuscitat, que és la vida. Rogacià, creus en Déu Totpoderós? I crec. Creus en Jesucrist, el fill de Déu, que va néixer per l'Esperit Sant de la Verge Maria. Fou crucificat en els dies de Pons Pilat. Va morir i fou sepultat. Ressuscità el tercer dia. Viu d'entre els morts. Va pujar als cels. Està assegut a la dreta del Pare i vindrà a jutjar els vius i els morts. I crec. Creus en l'Esperit Sant, en la Santa Església i en la resurrecció de la carn. I crec. Rogacià, jo t'ungeixo amb l'oli sant en nom de Jesucrist. Ara els esponsores eixugueu-li el cap. Pare, feu treballar sobre Rogacià la força del teu esperit i confirma en la fe. Jo t'ungeixo en l'oli del Senyor, el Pare Totpoderós, i en Jesucrist i en l'Esperit Sant. Que el Senyor sigui amb tu. Gràcies, Fructuós. I gràcies a tots. Ara realment em sento reconfortat i feliç. Ho sento molt, Fructuós, però el temps de les visites ja s'ha acabat. I tu, Rogacià, m'has d'acompanyar. El teu moment ha arribat. Fructuós, beneeix aquest fill teu. I estic segur i crec fermament que ens tornarem a veure tot gaudint del refrigeri etern. I així serà. Rep la meva benedicció, que és la del Pare, la del Fill i la de l'Esperit Sant.
fosca i continuen. Per fi, estan drets al tribunal feréstec i d'ells tres ne tremolen les catastes. Alt, allà el jutge, Emilià ja seia. Atroç, vessànic, insolent, sacríleg, plusmant a honrar les ares dels dimonis. Ja t'has pensat bé aquest judici? Tu també, Procu, vols dissuadir-me de la meva decisió? Per tots els déus, és que tu també t'has fet cristià. No diguis bajanades, Emilià. Saps que sempre t'he estat fidel. Fins i tot a la religió. Encara que em sorprèn la sinceritat de la teva devoció als déus. D'acord. Tens raó. Per mi els déus són Roma, el poder, la força, el prestigi. Tots ells recobren unitat en la divina figura de l'emperador. I els cristians, si no veneren l'emperador com a déu, atenten contra aquesta unitat. Ai, Emilià, t'estàs fent vell. I com la majoria dels polítics que heu servit a l'exèrcit durant molts anys, pretens exterminar els enemics de Roma en lloc de transformar-los en profit de l'imperi. Ai, la dèria de la unitat. La veritable unitat es troba a fer progressar les nostres estructures d'acord amb els temps que corren, però no en cops d'estat, amb l'anarquia militar, amb emperadors que duren 4 dies, amb crisi als nostres camps i a les nostres ciutats, amb bàrbars que no troben resistència a les nostres fronteres. No, Emilià, no. Roma no pot governar el món amb les seves enyorances, amb els seus models envellits. I què vols dir amb tot això? Doncs et vull dir que els cristians són una massa immensa de gent estesa per tot l'imperi. Estan ficats a tot arreu. Recorda que a l'inici de l'imperi, Valerià era considerat tot un benefactor dels cristians i casa seva n'era plena. És que són de totes les classes socials. Bé, a casa teva no perdona, tens l'exemple més clar. Com més els persegueix, més es multipliquen. No creus que cal fer-los nostres? Mira, a mi tant se me'n dona tenir com a patró d'unitat la figura divinitzada de l'emperador o la creu d'un jueu. Deixa de parlar així, Pròcul. Sembles un traïdor i potser al final t'hauré de jutjar a tu en lloc del bisbe. A la meva edat, res no em fa por, i menys tu. Ets amic meu i per això t'aconsello. Encara que els bons consells ja veig que sovint no agraden. Mira, Fructuós és molt popular a Tàrraco. No només entre els cristians, sinó també entre els que no ho són. Allà on no ha pogut arribar la nostra política social, ell ho ha aconseguit. Ha donat de menjar moltes famílies de la nostra ciutat sense tenir en compte la seva procedència, la seva filiació o la seva religió. El poble l'estima, Emilià, i això un bon governant com tu no ho pot ignorar. Començaràs a construir una cadena
que el dia de demà lligarà el poder de Roma a Tàrraco per ensorrar-lo en un tres i no res. Prou! He dit que prou. Fructuós haurà d'adorar l'emperador. Ell serà responsable de la seva vida i dels seus acompanyants. Emilià, els presoners són a l'avantsala. Que comparegui Fructuós. Que comparegui Auguri. Que comparegui Eulogi. Són aquí. Ja saps que han manat els emperadors? No ho sé que han manat. Jo sóc cristià. Han manat de donar culte als déus. Jo adoro l'únic Déu, que feu el cel i la terra, i totes les coses que hi ha. Saps que hi ha déus? No ho sé. Ja ho sabràs després. Quan no es dona culte als déus, ni s'adora les estàtues dels emperadors. Homes com aquests són de qui es fa cas. Aquests són els temuts, aquests els adorats. Tu, no facis cas de les paraules de Fructuós. Jo adoro Déu omnipotent. I tu? També adores Fructuós? Jo no adoro pas Fructuós, sinó aquell qui Fructuós adora. Ets bisbe, tu? Ho soc. Ho fores! Que sí que m'has vist a l'amfiteatre, avui mateix. Entren llavors al vast amfiteatre, clos de graons, humit en sang profusa de bèsties, lloc on el furor habita. Els cruents espectacles hi retronen, qual vil gladiador amb dura espasa cau ferit, i de plaer la gent bramula. Allà la pira es veu, un botxí negre, manat a preparar l'ardent suplici. Ha construït el munt d'altes feixines. Allò cremat els cossos al dissoldre, les ànimes fervents d'amor divina, llibertarà de la presó desfeta. Beveu aquest vi barrejat amb herbes. Us reconfortaran en aquests moments tan dolorosos. Encara no és hora de trencar el dejuni. Fructuós, deixa'm que em descalci. Serà el darrer servei que et faig. Deixa-ho estar, fill. Jo mateix em descalço. Fructuós, el meu cor està ben trist, però veig Déu tan a prop teu que tinc necessitat de pregar-te que em tinguis present en aquesta darrera hora. He de portar en el pensament l'Església Catòlica, de l'Orient a l'Occident.
casa del Senyor. Ja no us podran fallir. Ni en aquest món, ni en l'altre. Perquè això que esteu veient és feblesa d'una hora! Al foc com l'or preciós, vestits amb la cuirassa de la fe i l'hem de la salvació, coronats amb la diadema i corona immarcessible, per haver trepitjat el cap del diable. Oh màrtirs benaurats, que meresqueren una digna estada al cel, drets a la dreta del Crist, beneït Déu Pare Omnipotent, i Jesucrist, el seu Fill, l'Esperit Sant. Amén.